Hola, com estàs? Soc Sònia Bravo i avui et porto la meditació de l'eclipse. Què són? Són fenòmens astronòmics fascinants que ens poden afectar física, energètica, espiritualment i emocionalment. Et demano que col·loquis la teva postura assegut, asseguda, tombat, tombada. Deixa anar el teu cos a la terra. Si estàs tombat, els teus braços els col·locaràs al costat del cos amb els palmells de les mans mirant cap a dalt. La teva base connectarà amb la terra. I amb la coroneta connectaràs amb l'eteri. Si necessites fer algun canvi a la teva postura, és el moment de fer-ho. Col·loca la llengua al paladar superior, darrere de les dents superiors. Un somriure als teus llavis. I connectar amb la teva respiració conscient per sintonitzar el teu cos i la teva ment. El teu cos el relaxaràs començant per els peus fins a arribar al cap. Farem un petit escaneig corporal per relaxar-lo. Començarem pels peus, els relaxem, les cames, les relaxem, la cadera, les relaxem, el tronc està relaxat completament. Els braços, les espatlles estan relaxades completament. El coll i el cap estan relaxats completament. La teva respiració conscient et permet estar aquí i ara, observant com està el teu cos. Observant com està la teva ment ara. No intentis de canviar res, només observa. Molt bé. Ara et demano que sentis l'energia que t'envolta en aquest moment. Imagina que una llum blanca, suau i càlida t'envolta. Aquesta llum t'ajuda a observar l'espai que ocupes en aquest lloc. On estàs? On et trobes? Inhalant i exhalant aquesta llum suau, càlida que t'envolta, et demano que visualitzis els teus xakres.
Visualitza'ls com si fossin remolins de llum. Començaràs des del primer, el chakra vermell, i l'observaràs uns segons. El següent és el de color taronja i l'observes. Seguim amb el chakra de color groc i observa'l i sent-lo. Seguim amb el chakra de color verd. Visualitzant-lo en el lloc on es troba, si té algun moviment. Seguim amb el chakra de color blau. Observa'l. Seguim amb el següent, que és el chakra de color blau, però és una miqueta més fort. I per últim, el sèptim, el de color morat o lila. Observa'l. En aquest moment, observa i sent el teu silenci. No canvis res. Solta totes les tensions que puguis tenir encara. Deixa-les anar. A poc, amb la teva respiració, sent com s'equilibren els teus chakras. Deixa anar així, que flueixi la seva energia a través teu. En aquest moment et demano que sentis el poder de l'eclipse dins teu. Aquest et porta harmonia al teu ser. Recorda la bellesa de parar, d'escoltar el teu silenci, on aquest et guiarà a un estat de pau interior. I des d'aquí donant les gràcies per aquest moment, amb gratitud i amor, aquesta energia
Tornes a la teva respiració conscient, al teu cos, aquí i ara present. Sent com es mou en cada inhalació i en cada exhalació, com entra l'oxigen dins teu, com surt. Observa com et sents ara, com està la teva ment, el teu cos. Observa com et sents, si ha canviat alguna cosa d'abans de començar. I quan sentis que estàs preparat o preparada, podràs anar movent lentament el teu cos, els peus, les cames, el tronc, els braços, els dits de les mans, els peus, el cap, i quan sentis que estàs preparat, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namasté.